Soc Enric Arau. Mai he format part de cap llista electoral. La meva vocació ha estat ser empresari. Perquè a la meva edat, 80 anys, he decidit presentar-me com a candidat a diputat del Parlament de Catalunya pel partit Força Catalunya? Molt senzill. A més de ser empresari d'una empresa de noves tecnologies, tinc un extens currículum d'accions pròpies d'un activista lluitador per aconseguir la independència de Catalunya. Des dels llunyans temps de la universitat, perseguit pels grisos, més endavant, acompanyant el meu mestre i guia Lluís Maria Xirinacs en les seves assentades davant de la persona model a Barcelona i a diferents accions realitzades per ell i més posteriorment a la província de Girona, participant en tots els talls de carretera i autopistes que els últims anys s'han realitzat. El meu molt estimat Lluís Maria Xirinacs no va tenir por de la presó, de les tortures, de les vagues de fam ni de la pròpia mort. Al llarg d'aquestes activitats per assolir la independència de Catalunya, he trobat a molts companys de lluita que, com jo mateix, anem buscant desesperadament a qui hem de dipositar les nostres esperances de ser lliures. A Força Catalunya he trobat l'eina que, estic convençut, ens portarà a la independència. El nostre president, en Santiago Espot, i els seus col·laboradors directes són persones que viuen del seu treball i mai han estat afiliats a cap partit processista, que, com sabeu, són partits que viuen del procés. Partits que, tenint el passeig de Lluís Companys ple a vessar, més de 50.000 independentistes i més de 1.000 periodistes d'arreu del món, declaren la independència i al cap de 5 segons es tira enrere. Aquest mateix partit ara ens diu que en tenim per anys i amb un resultat incert. Partits que, amb l'enganyifa d'ampliar la base, van tirar el mòmio i qui dia en passa, any que empeny. Diuen, com el meravellós Osito Mimoso, que tots coneixem, diuen «Amo Espanya», sense que els hi caigui la cara de vergonya. Santiago Espot i els seus col·laboradors directes són persones que no han viscut del mòmio, ni de la poltrona, ni de la genuflexió davant dels caps dels seus respectius partits. En Santiago Espot, entre moltes altres coses, va ser el promotor de la piulada a l'himne espanyol al final de la Copa del Rei de futbol, celebrada el 26 de maig de 2012, que va enfrontar el Futbol Club Barcelona i l'Atlètic Club. Per aquests fets va ser jutjat a l'Audiència Nacional. En Santiago Espot es va negar a parlar en castellà davant de l'Audiència Nacional. Això és no tenir por. Precisament això és el que m'ha donat més confiança per decidir-me a donar aquest pas. Soc conscient que ser candidat a diputat de la Força Catalunya suposa estar disposat a perdre la llibertat o, en el límit, donar la pròpia vida per la independència de Catalunya. És millor morir dempeus que viure de genolls. Tindrem que suportar sang, suor i llàgrimes, i ho farem. Suarem de cansament i angoixa. Plorarem de pena i ràbia, i si cal, donarem la nostra sang per assolir la independència de Catalunya. Ho farem tot, per arribar fins al final. No ens mou tenir una bicoca, un mòmio o un benefici a costa dels contribuents. Res d'això. Al contrari, ser diputat de Força Catalunya suposarà abandonar les nostres activitats professionals i sotmetre'ns a unes tensions i angoixes que no es poden pagar amb diners. La nostra recompensa, gran recompensa, és aconseguir la independència de Catalunya. Res de ningú ni ningú ens pararà.